Avui al Vallès Educa iniciem la segona temporada a Terrassa, on visitarem l'escola pública Bisbat de Gara per saber com els més petits s'adapten mica en mica al seu nou centre educatiu i com es pot ajudar els infants en aquesta nova etapa. El primer reportatge d'aquesta segona temporada al Vallès Educa el volem dedicar als més petits del món educatiu. És per això que ens hem apropat a l'escola pública Bisbat de Gara de Terrassa, on hem passat tot un matí amb els alumnes de P3. Els primers anys a l'escola constitueixen una etapa molt especial pels infants. Els més petits estableixen noves relacions i amistats que duraran molts anys. Però com tota la vida, els inicis sempre porten dificultats i per afrontar-les, els mestres d'educació infantil de l'escola Bisbat de Gara fan una adaptació progressiva. El primer que fem, un cop els nens estan matriculats al centre, el mes de juny, fem una reunió amb les famílies de P3 i els expliquem el funcionament dels primers dies de curs, que tenim una adaptació de 3 dies. El que intentem és que no vinguin tots els nens de la classe alhora, perquè normalment som uns 25-26 nens, i sí que és veritat que n'hi ha alguns que venen d'escola bressol i estan acostumats a estar amb altres nens, però n'hi ha que no. I aleshores els primers dies venir a l'aula i trobar-se amb tants nens doncs és una mica impactant a vegades. Llavors intentem que els primers dies només vingui la meitat del grup. Els primers dies, com que costa una mica això de la separació amb els pares, sobretot els que no han anat a llar d'infants, el que fem és un horari reduït d'entrada. O sigui, no venen totes les hores de l'escola, sinó que fan un horari reduït i dividim el grup per poder-los atendre millor. Tot i aquests intents de fer una adaptació gradual a l'horari escolar, als alumnes més petits els hi costa una mica acostumar-se. El plor és un comportament habitual durant el primer trimestre. En cap cas és una actitud preocupant, sinó que indica que el trencament del lligam entre l'infant i la família s'ha de fer amb tranquil·litat i sense presses. Dolent no és plorar, eh? O sigui, cada nen necessita... és d'una forma diferent i expressa de maneres diferents. Llavors, hi ha alguns que ploren doncs perquè ho necessiten, perquè es separen del pare i de la mare i això els hi costa, i la seva forma d'expressar-ho és plorant. N'hi ha d'altres que potser se senten segurs amb una motxilla o amb una jaqueta i no se la volen treure, i estan allà amb la motxilla i la jaqueta. Llavors, normalment el que hem de fer és respectar-los. El nen el que ha de fer és trobar-se còmode i trobar-se segur a l'escola. Hi ha molts nens que no han vingut a l'escola, que no han anat ni a llar d'infants, uns altres que sí que han anat a llar d'infants però que el funcionament també és força diferent. Llavors arriben a l'escola i tenen un espai que és diferent, unes mestres que tampoc ens coneixen, i llavors uns companys també, que alguns ploren, que alguns peguen, que alguns mosseguen o estan allà. Llavors tot això s'han d'anar situant una mica. A poc, respectar-los i que puguin, bueno, que vegin l'entorn, que s'adaptin, que et coneguin, a la mestra, a les altres companyes de la classe, la mateixa classe, l'entorn, i a poc es van adaptant. Bon dia, de matí, la lluna s'amaga i el sol deixa sortir. Bon dia, l'objectiu principal del període d'adaptació és aconseguir que l'infant es trobi còmode a l'aula. Assolint aquest benestar, els nens i nenes tenen ganes d'anar a classe cada dia i de participar en els aprenentatges proposats. A més, també és molt important que els pares i mares confiïn en que el seu fill està a gust a l'escola. El principal objectiu del procés d'adaptació és que el nen i la nena entrin contents a l'escola, que tinguin ganes de venir, que tinguin ganes d'aprendre coses i de passar-s'ho bé. Aquest és el principal objectiu. Vull dir, quan el nen ja entra content, entra ell sol i es despedeix de la família d'una manera tranquil·la, vol dir que ja hem fet bé la feina. Després ja vindrà la resta de coses, però aquest és el principal objectiu. Busquem la màxima tranquil·litat possible, o sigui, que els nens estiguin el més tranquil i que sigui el més agradable, tot i que són dies complicats, perquè ja heu vist a la porta doncs que entren plorant i... doncs de fer-ho una miqueta més fàcil. I sobretot donar molta tranquil·litat a les famílies. És a dir, nosaltres estem molt oberts a qualsevol comentari. Jo, per exemple, els matins estic a la porta de P3
per això, per acollir bé les famílies. Però és important, sobretot, que els pares et vegin, que tu els donis confiança, qualsevol dubte que tenen, poder-lo resoldre, qualsevol necessitat. És important donar-los aquesta tranquil·litat de que els nens estan ben atesos i que se senten còmodes a l'escola. Una de les coses que els diem, per exemple, és que ells han de mostrar-se també tranquils i segurs. Perquè imagineu-vos que us porten en un lloc, no? I el vostre pare o la vostra mare se'n va plorant o se'n va allò neguitós. Doncs clar, ells pensen, què està passant, on m'estan deixant, no? En canvi, si estan tranquils, estan segurs i els diuen adéu amb afecte, doncs llavors se senten més tranquils i aquesta adaptació va millor. Arte a casa, durant l'adaptació per la qual han de passar els nens i nenes a l'inici del trimestre, no es deixen de banda els primers aprenentatges. Tots aquests estan molt encarats en l'adquisició d'hàbits. A més, avançar en autonomia personal dins l'aula ajuda a que l'adaptació sigui molt més fàcil. Sobretot els nens de P3, el primer trimestre, l'objectiu principal, com hem dit abans, és que estiguin contents i vinguin tranquils a l'escola i sobretot donar importància a les rutines i els hàbits personals. El treball d'hàbits, doncs que siguin autònoms, que pengin la jaqueta, que es comencin a posar la bata sols, que vagin al lavabo. Sí que es van introduint, per exemple, doncs, conceptes matemàtics com el treball dels números o a nivell de psicomotricitat o de música, però sí, s'introdueix molt això com jugant, perquè el que no pots fer és tenir-los a la taula tot el dia, o sinó pues fer-ho el més lúdic possible. No? El més important també de P3 és la seva autonomia, o sigui, a més fan un salt abismal. O sigui, pensa que entren aquí pràcticament, et fan així perquè els hi posis la bata o els hi posis la jaqueta, no? I nosaltres intentem ensenyar-los a que aprenguin sols, no? A posar-se la bata, a posar-se la jaqueta, i a que es moguin sols. Nosaltres els anem ensenyant com s'ha de fer i a poc ells van agafant aquests hàbits i principalment el primer trimestre seria una mica això i conèixer la resta de companys. Un nen que se sap organitzar la seva motxilla, sap obrir, treure el got, treure la bata, treure la llibreta de menjador, la bosseta de l'esmorzar, tot aquest treball d'hàbits després facilita tot el treball d'aprenentatges escolars. És a dir, un nen que s'organitza ell mateix, que sap posar la bata, té aquesta autonomia, està preparat per fer altres aprenentatges. Els més petits de l'Escola Bisbat de Gara de Terrassa estan aconseguint tenir una bona adaptació i se'ls veu amb moltes ganes d'estar a l'escola. Això és molt bo perquè tots inicien un viatge educatiu apassionant, ple de projectes i activitats. Segur que de ben aviat ens tornem a trobar pel camí.